I en aquests moments tenim amb tots nosaltres a Juan Diego Fidalgo. Ei! Xoca! Com estàs? Content y agraït de que em convidis a... Sí, que digo que muy contento, molt content de que em convidis a xerrar una estoneta amb tu i que feia temps. Fem una conversa, el Juan Diego ens coneixem del teatre, ell és músic, compositor, toca totes les tecles del piano, damunt, cap avall, totes les escales. Quina és la més important? De totes, suposo que la més important és do major, que és la més fàcil, no? El dos en l'equilibri? Sí, això mateix. Sempre que comences a estudiar piano, en general sempre t'has d'ubicar primer amb el do central, no? El do 3, normalment li diem do 3 i és a partir de la nota que trobes la resta. Sí. I tu com vas començar a estudiar piano? Com et va venir això de la falera del piano? Doncs jo vaig començar, a veure, hi havia una escola de música a prop de casa i quan... Això m'agrada aquesta pregunta perquè realment és un moment molt important, no, a la vida per un músic, quan es comença i per què. Jo anava primer d'EGB a l'escola i van trobar-se amb la meva mare un dia per tenir un canvi d'impressions a la mestra i la meva mare i bé, doncs la professora li va suggerir que estudiés alguna cosa més a part de l'escola, que fes alguna activitat extraescolar, que en aquella època no es feia tant a les escoles. I bé, doncs a prop de casa hi havia un camp de futbol, em van apuntar a futbol i hi havia una escola de música i em van apuntar a una escola de música. La veritat que a mi m'agradava molt tocar al menjador, al moble, quan sentia la ràdio m'agradava fer la pianista. I a més a casa hi havia una capsa de música molt maca, d'un piano de cua, que sí, la meva mare tenia una capsa de música molt maca, era un piano de cua blanc, i tot plegat, entre que a mi m'agradava donar cops al moble mentre sentia Los 40 Principales, la meva mare, i que hi havia un piano allà, potser va dir, mira, provem. I així van ser els meus inicis. Jo vaig començar amb 6 anys, també era un temps que les escoles de música a vegades no agafaven a nens massa petits, i els professors, les professores allà van suggerir començar més tard, amb 7. Però em van temptejar, em van veure que m'agradava llegir notes, perquè hi havia un ensenyament molt tradicional en aquella època, i dels 6 als 7 vaig estar aprenent a llegir notes, i en els 7 anys vaig començar a tocar el piano, vaig comprar un piano, i aquests són els meus orígens, bàsicament, sí. I més enllà perquè conservatori i moltes més altres coses que has arribat a el que ets, una estrella. No, una estrella no, penso que en aquella època hi havia l'escola on estudiava, fèiem... El que jo agraeixo d'aquella època és que l'escola tenia una vinculació amb el Liceu, amb el Conservatori del Liceu, per tant els alumnes podien fer avaluacions cada any i d'alguna manera constatar que hi ha una evolució, que hi ha una... A mi m'agradava realment la música i jo vaig posar molt de la meva part per poder arribar a ser músic professional, no? I això en part s'ha d'agrair jo crec que un seguit de circumstàncies. En aquest cas penso que vaig tenir la sort d'anar a una bona escola de música amb professores compromeses, no?, pel que feien i no soc cap estrella, hi ha gent molt bona, hi ha molts periodistes, jo soc una persona bastant treballadora, penso, i he hagut una sèrie de persones que he anat coneguent de molt nivell que també m'han ajudat, però estrella no, t'agraeixo el compliment, però no soc una estrella. I quin mestre ressaltaries? Hi ha alguna persona que t'hagi marcat en el camp de la música o que li puguis estar molt agraït? Jo segurament, si haig de pensar en una persona, el meu professor de piano de superior és una persona molt important perquè ell era concertista, era una persona molt preparada i molt apassionada de la música i tenia unes qualitats que penso que em van ajudar
a evolucionar com a músic i sí, segurament el meu professor de Michel Bagimans, que era ja no hi és, també va morir fa uns anys, però vam tenir una relació molt constructiva d'alumne-professor durant molts anys i és una persona molt rellevant, sí, en aquest sentit. Perdona per tocar les ferides, suposo que amb les notes també surten de qualsevol ferida una nota positiva, no? Un altre do al mig de la taula musical. Sí, bueno, no sé si t'he entès bé... Sí, no, perquè de les ferides, sempre amb la música, amansa les feres, sí, això, vale. Et gratifica, Sí. recordes, com recordaria jo que tu ets molt conegut i profilat amb el tema del teatre musical. Sí, jo al musical, bueno, t'havia explicat una mica abans que estàvem una mica xerrant tranquil·lament i jo al musical vaig entrar una mica per una sèrie de casualitats. Hi ha una persona que vaig conèixer en un curs de música d'estiu, que era pianista i cantant, que en un moment donat doncs, vam simpatitzar, no? L'Eugeni Manils, una persona que és professor de l'Institut del Teatre, i ell venia a fer un curs de cant fa molts anys amb la Carmen Bustamante. Aleshores doncs, ens van prendre els telèfons i un dia em va trucar perquè ell li havien ofert un teclat del musical Gaudí, de l'Albert Guinovart, i ell no podia fer-ho, no el podia fer i va pensar en mi, em va trucar, em va dir, escolta, t'interessa fer això? Sabia que jo, dintre la meva especialitat, diguem-ne que tinc aquesta... soc pianista acompanyant fonamentalment i tinc una lectura bastant àgil, aleshores sí va pensar que potser jo podia encaixar en aquest perfil. Em va trucar i de cop i volta em vaig veure en una producció, una gran producció, treballant, coneguent a gent molt interessant com el Xavier Torres, com el Sergi Cuenca, tot un seguit de noms, però que estaven ja fent moltes coses en l'àmbit del musical i vaig entrar així una mica, jo diria, per la porta grande, en el sentit de que no tots els dies et presenta l'oportunitat de fer una producció d'aquest nivell i va ser un plaer. Junts hem estat a Espamalot, hem de dir que Gaudí, aquest musical, econòmicament no sé si va tenir, però material, o sigui, el recurs cultural i en si el que suposa el que és l'obra, a vegades no tot triomfa, saps? Perquè no tot està mercantilitzat, saps? És com, per exemple, tu ara dius que vas entrar per una cosa específica, però tu t'agrada molt fer arranjaments, composar, no? I ara tens un petit estudi, no? Explica'ns una mica. Sí, o sigui, realment a mi ja amb 15 anys a mi m'agradava escriure música. Jo li ensenyava les meves coses a la meva mare, ella m'alentava, no? Donava ànims. Escalfor. Sí, jo feia 4 notes, li deia mamà, escolta això, i bueno, aquesta inquietud m'ha acompanyat sempre. És veritat que realment la meva especialitat, i parlo d'especialitat perquè és que a vegades en el món de la música, clar, fas una mica de tot, però sempre hi ha alguna cosa que se't dona potser millor, no? Per dir-ho així. I jo en aquella època vaig agafar una mica la vessant de l'acompanyament, perquè també era per diverses raons, també era una manera, els pianistes, diguem-ne que a vegades és una branca de la professió que et permet viure, no? I a vegades s'ha de ser pràctic, no? Segons les circumstàncies personals de cadascú. I amb els anys em vaig sentir molt còmode, vaig fer molt de repertori, però sempre he tingut el neguit de la composició i de l'arranjament. Aleshores, hi ha moments que potser en un moment donat et ve més de gust ficar-t'hi i ara aquests últims anys, doncs, diguem-ne que li dedico més temps, simplement.
temps i de tant en quant comparteixo alguna de les coses que faig i m'ho passo molt bé, la veritat, m'ho passo molt bé. De les coses que comparteixes també a través d'internet fas una mica metodologia perquè la gent toqui el piano, no? Sí, mira, hi ha dos entorns, crec, musicals molt diferents, però complementaris. Hi ha l'entorn del conservatori, on normalment tenim alumnes que estan més focalitzats cap al que pot ser la professió, però hi ha molts entorns educatius i a vegades hi ha gent gran, no?, que potser no encaixa dintre del perfil dels conservatoris per la seva edat, per una sèrie de raons, i que jo crec que són persones que a vegades tenen un gran potencial i que han de trobar també espais i persones que tinguin interès en ajudar-los a disfrutar de la música, a créixer. El piano és un instrument meravellós, que es pot tocar a molts nivells i jo recomano que a qui li agrada la música i li agrada el piano es posi a prova, no? Vegi una mica quin és el seu potencial i fins on pot arribar, no? I sobretot que disfruti del moment, del procés d'aprenentatge, no? Sense pretensions, saps? Més enllà de passar-ho bé. Com un joc. Sí, és que ha de ser així. Fins i tot la vida professional, perquè a vegades ho fem tot massa complicat o entrem en una... sempre s'ha de tenir els peus a terra i saber per què fas les coses i saber per què... Pot haver un moment en què entris en una espiral d'accés de feina i també jo crec que un s'ha d'anar interrogant, preguntant-se per què fa les coses, si realment en un moment donat entrant en segons quines dinàmiques és necessari o no i funcionar, jo és com funciona, a partir d'aquí a cadascú, saps? Però el meu interès per la docència ha estat permanent i es diu, tens molta paciència, és que això funciona així. Per mi tenir paciència simplement és entendre que tocar el piano té una metodologia bàsica, hi ha un aspecte repetitiu que s'ha d'estar per sobre i en aquest sentit s'ha de tenir paciència, clar, perquè... I concentració, i meditació, i moltes coses. Moltes coses. Què li demanes a un músic i què li demanes al sector cultural o polític? Jo crec que la paraula implicació, no? Permanent, vull dir, implicació... Jo, sobre el debat de la cultura, m'agrada molt escoltar la gent normalment que en sap més que jo, i em refereixo que realment he tingut sort de conèixer persones amb una experiència vital i amb una trajectòria professional que s'ha de posar en valor permanentment. No hem d'oblidar molta gent que ha deixat una empremta recent o no tan recent. No hem de perdre la memòria i aquest no perdre la memòria passa també per fer un esforç col·lectiu i una implicació de les institucions polítiques, culturals per recordar. I la cultura, com diu una persona que aprecio molt, també al cap una persona, perquè jo també he compartit moments molt macos en aula de treball, alguns salts amb ella. Jo penso com pensa ell, com pensa molta gent, que la cultura en un moment donat necessita una finançació, una subvenció, un suport. I això és fonamental pel manteniment de determinades estructures, no? Perquè també vivim en un món que no, a vegades els models que la societat prodiga o que a vegades no et posen en valor determinats valors culturals essencials, no? Aleshores vivim una cultura molt efímera, no? Sí. I aquest aspecte és perillós. Per tant, jo defenso i exigeixo i crec que, exigir és una exigència també, perquè com a ciutadà nosaltres contribuïm i per tant també hem de reclamar, no? Jo crec que hauria d'estar més reconeguda la cultura. Hi ha una cançó del Pi de la Serra que diu cultura, por desgracia, rima con basura. I això és el que no hauria d'estar a la basura.
sí, l'haurien de tenir com un pedestal, com uns pilons bàsics. Què demanem al futur si no té una bona cultura, saps? No té una bona xarxa al qual pensar, raonar, no sé, alliberar-se i molts etcèteres, saps? Sí, en tot cas, mira, al món cultural sempre hi ha una iniciativa privada, una iniciativa pública o una Consorciada. sí, una convivència entre... I s'ha de valorar... La política cultural és un aspecte molt important. Aquí a vegades entrem en debats, jo veig, per exemple, que hi ha, doncs, dintre la música hi ha diferents expressions, no? Aleshores, doncs, els músics del jazz estan preocupats amb raó per la difusió del jazz. Això també necessita un esforç privat, però també un incentiu públic i com el jazz, la música clàssica i tot un seguit de manifestacions diverses, no? Vivim en un món molt divers. És que programes de jazz, per exemple, jo en recordo només un que el fan a Ràdio 4, de programes de jazz, saps? És que, clar, no sé, faltaria més matèria, més... Jo trobo que els mitjans de comunicació en si que falta més èmfasi cultural. Hi ha la vessant esportiva, que ja està molt bé, que hi ha l'Esport 3, pel que li agrada l'esport, però van treure un canal que era el Més 33 o no sé què, que hi havia cultura, hi havia potencial, hi havia coses, o quan abans Televisió Espanyola, la 2, feia programes molt bons com Plàstic o altres, saps, amb el Tiet Rovira, doncs penso que tot això jo crec que s'hauria de recuperar, o si més no, de formatejar, perquè tot això ho necessitem, un tocata, no sé, una altra cosa, se me queda en el tintero, trauràs un CD, alguna cosa? Jo ara mateix tinc les meves plataformes de difusió, per dir-ho així, amb qui són. Quines són? Jo tinc un canal a YouTube on de tant en quant penjo la meva música i no tinc un projecte de disc ara mateix en ment, però sí que sí que estic ocupant-me en difondre una mica la meva música i la música d'altres. Vull dir, al final també És un tema meva. Perdó? És un tema meva. Sí, bueno, jo crec que hi ha molta gent molt creativa que fa coses, que intenta donar-les a conèixer i m'agrada tant compartir el meu com el dels altres, no? Vull dir, en els meus espais té cabuda sempre les manifestacions de nits que fan coses molt interessants. I hi ha una cosa que has dit abans, sí, de la qüestió de la importància dels programes de determinat perfil. Jo crec que bàsicament ara a vegades el que passa és que va una mica de pressa, no? I també fins i tot la manera de tocar el piano. Jo crec que s'ha de reivindicar una mica, intentar fer les coses més tranquil·lament, amb més atenció al detall. Els diaris, els mitjans en general ara ja no cuiden tant la manera de tractament formal de determinades coses i a vegades passa el que passa, no? Errates, tota una sèrie de coses que, bueno, no són perfectes i no hem de demanar això, però sí que hem de demanar una mica més de temps per fer les coses, si es pot, i no tanta pressa. A vegades els alumnes, per exemple, també ja tenen models d'interpretació que primen la velocitat per sobre de qualsevol altra. Perquè estem interconnectats amb el mòbil, amb les redes, amb tal, amb qual, volem la immediatesa, i això ja impliquem els Amazons, etc. Però jo el que em refereixo és que, per exemple, un Sputnik, quin programa hi ha ara mateix que només facin música? Ja, el dia que fan música és el Preguntes Freqüents, un tros de bolo del grup que promocionen. No sé, jo trobo que així, sincerament, no anem bé. Sí, bueno, la responsabilitat, a veure, les persones que treballen en l'àmbit de la televisió, jo no estic en aquesta tessitura, m'entens? Aleshores jo no puc entrar a valorar certes coses, però per exemple hi ha experiències recents que sí que he viscut
a l'àmbit televisiu i jo crec que hi ha una necessitat massa immediata de rentabilitzar tot, no? I aleshores també hi ha programes o propostes culturals i jo estic molt a favor també de l'entreteniment, perquè a vegades també sempre parlem cultura, jo entenc que a vegades l'entreteniment i la cultura poden anar perfectament conciliats i pots fer una fórmula que sigui atractiva i no necessàriament caigui en una mena d'enfocament molt profund, però a vegades també hi ha una mica de frivolitat en algunes de les últimes propostes recents que he vist a televisió i crec que és un mitjà sobre el qual s'ha d'anar amb cuidado, no? amb cura, perquè hi ha gent que té el privilegi o la sort de treballar en aquests àmbits i també té una responsabilitat, allò que diem, sigues conscient de la responsabilitat que tens quan fas un determinat format, no? I de la influència i l'afectació que té en el teu entorn. Ja que tens la sort, a vegades fins i tot ja no és una qüestió de talent, perquè a la televisió hi ha gent amb molt de talent, però també hi ha una sèrie de factors més subjectius que fan que hi hagi gent que està de manera reiterada, fomentant continguts culturals a la televisió i crec que han de ser una mica més responsables del que fan. No estic segur que a vegades s'ho prenguin a la seriositat que tenen. Bueno, no ens posem tan negatius, fem un brindis per la cultura, per la música i per tu. No, per tu, encantat de veure'ns i bueno, gràcies per donar-me una mica de cobertura, tot i que ja, doncs, jo... No siguis modest, Fidalgo! Sí. No, modest no, és que a vegades això de ser modest, no? Jo crec que... És que en el món de... Però amb la modèstia vas als jocs, amb la pedància no. Hi ha massa... A vegades el món de l'art és massa egocèntric a vegades, saps? I sí. És que ser jo modest a vegades penso que hi ha massa narcisisme Bueno, doncs acabem amb un Òscar a la teva modèstia. Gràcies a tu, una abraçada molt forta i